6, 7, 8. Hola a tothom, gràcies primer de tot per estar aquí. Jope, és que hi ha molta gent, és que al final no us veig. Que guai això. Res, abans de tot dir-vos que aquest és el primer programa que fem amb persones davant. Llavors, això pot sortir molt bé o molt malament. Esperem que surti bé, no? Sí, exacte. O sigui, volem humanitzar-ho el més possible perquè vosaltres també veieu com es fa un programa fora de l'estudi, però també, bueno, pues, si surt alguna malament ho sentim molt. És la nostra primera vegada. I també és la gràcia, no?, de que sigui en públic, perquè si... Bueno... Però no passarà, que són molt bons. Sí, ara ho has dit, però clar, la naturalitat és important en aquest sentit. Molt, i de fet aquest programa és de naturalitat a tope, també ho hem de dir. Ja ho anireu veient, això és el que he dit, pot sortir molt bé o molt malament. Sí. I tu, Artur, com estàs? Molt bé. Soc l'Artur. Ei. Sí, hola, se'm sent? Bona. Bona tarda a tothom, no? Moltes gràcies. No et veig, Artur. Aquí. És que a mi sembla que sigui com en una roda de premsa, saps? Com si ens estiguessin preparats per fer les preguntes, però sí, no, a mi les preguntes les fem nosaltres. Sí. Segur que estic com un tomaca, que sí. No va ser res, Laura. És que el foc aquí, bueno, les estrelles. Bueno, ens presentem, no, company? Sí, clar que sí. Sí. Aquí comença, va. Qui és el valent que comença? No em miris a mi perquè llavors sóc jo la valenta que comença. Bueno, hola a tots i a totes. Gerard Ferrer, aquí present, actor en formació. I bé, molt content d'estar aquí amb el primer capítol del Dilema. Vam fer un pilot amb el fantàstic Joan Masdeu, que des d'aquí li enviem una forta abraçada. I res, espero que estigui molt bé i siguiente, no? Gerard, ets potser la persona que més vegades ha vist els capítols de Brats Bruts? Sí. No. Sí. No? Soc jo. Ojo, és que Artur jo tinc competència en aquest sentit, Soc jo. Sí, Sí. Els dos. Bé, Laura Navarro. Bueno, ja m'has presentat tu, gràcies. És que tenim la Laura Navarro i jo, ens agrada molt dir el nom i el cognom sencer. Sí, bueno, jo sóc la Laura Navarro, porto amb aquesta ràdio 7 anys, poc es diu, però són molts. I res, estic molt contenta de presentar aquest programa amb altres també, la veritat. Aleix Pérez. Hola, què tal? Soc l'Aleix Pérez. Bé, crec que és la meva primera vegada que faig ràdio així en un públic davant, rotllo, mirant-me com superatents a qualsevol reacció i qualsevol moviment que faci, cosa que és estranya, però estic molt content d'estar aquí amb vosaltres, amb 3 persones, 4 comptant el David, que admiro molt, que estimen molt la ràdio. Gràcies, a tots també, Aleix. Oh, que maco. I res, només ens queda acabar de presentar el quart integrant, l'Artur Bages. Jo, si em permeteu, ens van dir que féssim una presentació, nostra, i, hòstia, jo em vaig currar un escrit i més aviat poema, així que el recitaré. D'acord? El recitaré. Amb veu greu, amb veu interessant. Això. Un poc de fam i un xic de pa. Un poc de fred i un poc de foc. Un xic de son i un poc de llit. Un xic de set i un poc de vi i un poc de llet. Hola, sóc l'Artur Bages, un xic de Reus, que sap de res i ho vol fer tot. Bravo. Wow. Ets la Hannah Montana del Camp de Tarragona. Gràcies. També hem d'agrair a l'Absis per deixar-nos aquest espai. Sí, la veritat és que estem molt a gust. Sí, molt a gust i molt agraïts. A veure com surt, no? Sí. Bueno, començant una miqueta amb el que és el programa, com porteu vosaltres la primavera? Perquè ha començat com molt a saco, no? Molt, la veritat és que sí, més amb un canvi d'hora que... Per reflexionar. Sí. Bueno, perquè jo tinc una pregunta. En què penseu? Quan penseu en la primavera, què és en el primer que penseu? En encostipats, no? A banda... No ho sé, en estudiar, exàmens, de tot. No, home, no, has d'anar més profundament. Més enllà, doncs en l'amor, no ho sé, a veure... Algo més físic. Les hormones, l'atracció. Jo és que tinc un amic que, no és conya, durant tot l'any és un paio tranquil, assenyat, arriba la primavera i diu sortim cada dia, tio, i jo, vale, però què et passa, tio? Arriba la primavera i es transforma, és increïble i jo vaig darrere, què t'ho penso? Jo, quan em diuen la paraula primavera, penso en un musical del Patufet, que vaig anar a veure fa temps, no? I hi havia el que diguéssim l'Orgull Marieta, el protagonista es deia així, i cantava una cançó, allò, és primavera, quan em desperto cada matí, saps? Llavors penso en el musical del Patufet. Doncs jo penso en les flors, és o no és? Per què? Surten les flors, nosaltres florim també, nosaltres en part som com les flors, pareu-vos a pensar un moment. O sigui, nosaltres ens aixequem, florim... Necessitem sol. Necessitem el sol, que no és el mateix que està car al sol, que això també ho hem de remarcar. També estem, doncs, això, prenent el sol superbé, creixem, ens fem més macos, no? És un moment de desenvolupament personal, no? De glow up. De fet, tan personal que en aquell moment és quan creixen els capullos.
Vosaltres us considereu uns capullos? Ja hem rebut, No. No, la resposta oficial és no. La Exacte. resposta legal és M'ho van potser preguntar l'altre dia i vaig fer la conya, no? Jo encara sóc oruga, saps? I no va fer gràcia així, no? Però bueno. L'Artur portava pensant la resposta tota la setmana. Total. I el canvi d'hora, com ho va viure? Lo de que ens hagin robat una hora de la nostra vida No, i, i a més a més- aquí ningú hagi dit res. O sigui, abans es parlava per Twitter, ho veies, la gent indignada. Ara sembla que ho hem normalitzat. Jo crec que hem normalitzat perdre una hora de la nostra vida i de son, sobretot. Però és que, a més, en el meu cas, jo estava de festa, una hora menys de festa. Què és això? Un passeig. T'han robat els Que em diners. tornin l'hora de festa! Home, què és això? On havies anat, de festa? A una discoteca que no diré el nom perquè no m'han pagat per dir-ho. Ben fet, ben fet. Bueno, doncs, ara que ja hem parlat de la primavera, podem començar a parlar de la primera convidada d'aquest programa, no? Sí. Sí. Som-hi. Som-hi, doncs... Reus i la ciutat té Bueno, una llum En cada meravellosa. capítol convidarem a una persona amb un talent jove per veure com es desenvolupa, no? I també per donar-la a conèixer, que això és bastant important. Principalment aquest talent serà de la ciutat de Reus, dic principalment perquè no sempre serà de Reus, que sobresurti en alguna part del seu àmbit. Avui estem amb Paula Fitz, cantant, compositora reusenca, que la Paula defineix la música com una experiència sanadora, encara que normalment canta en anglès. Ha començat a introduir ara el que és el castellà a les seves cançons i, no és res, donem-li un fort aplaudiment a la Paula. Fort, bravo! Que me despierto ya cansada, que aún no he comido nada, que estar triste no forma parte del aire. Si me falta. Hola, què tal? Com estàs? Acosta't al mira. micro, Paula, perquè a vegades ens oblidem que és un programa de ràdio, però sí, estem davant d'un micro i quina sort tenir-te aquí. Paula, moltes gràcies. Ets una persona que sempre a nosaltres, en veritat, ens agrada liar la gent, ens agrada dir-los, Sí. ei, com et va en aquesta hora, en aquest moment, en aquest lloc? Què estàs fent? I sempre dieu que sí. Moltes gràcies. A Reus ens deixem liar molt fàcil. Jo crec que és una característica que tenim els reusencs i a més vull dir, l'honor és meu, que és el vostre primer programa. Enhorabona, l'aplaudiment hauria de ser per vosaltres. Gràcies. La veritat que no és gens fàcil fer el que esteu fent. Paula, què opines tu de la primavera dels capullos? Hòstia, he escrit moltes cançons sobre els capullos de la primavera. Doncs ara tens temps per criticar tots els capullos que vulguis. Bueno, per on comencem? A veure, quant de temps tenim? Perquè... No, pobrets. Ai, a mi la primavera m'encanta, Em sembla molt malament que estigui desapareixent, o sigui... Ja. Perquè cada vegada hi ha menys primavera. Però bueno, els capullos formen part de la primavera i si no, no tindríem flors després. Aquests no desapareixen, no? No. No. Esperem que floreixin també. Jo confio en que algun dia acabin florint. Paula, tu cantes. Sempre dius que la música ha estat un element sanador per les coses dolentes que t'han passat. Sí. Com influeix això en la teva música? És que de dalt a baix, perquè ja no és només el poder com treure tot a les lletres i buidar i ja estalviar-te els 50 eurazos de la teràpia, que també hi va, També. El yin i el També yang. reivindiquem. No? Sí, exacte. Però també és el moment d'anar a l'estudi amb el meu estimat Boris, que abans li deia... ¡Pero qué momento! ¿Qué sentido hoy? Perdona que te interrumpe. No, dale. He dicho, tengo que hablar contigo, mi amor. Perdona. Me gusta. Bueno, el meu Boris és el meu productor, que sempre dic que faré un cartón ploma d'ell, perquè mai pot estar res, pobre. I bueno, és el meu amic i poder estar a l'estudi amb ell i no només cantar i tal, sinó explicar-li i que compartim i bueno, que sigui un punt així en comú entre més amics també, pues, al final és preciós, és la part de la música que més m'agrada, compartir-la. Perquè és el que has dit tu, no? El Boris i tu sou un 2x1, Yes. ho has dit moltes vegades. Sí. Com creus que hagués influït el fet de no tenir el Boris a la teva vida? La teva carrera musical, em refereixo. No existiria la meva carrera musical, o sigui, almenys fins el que jo considero a dia d'avui no hi hauria Paula Fitz sense Boris Vives, això ho tinc molt clar, o sigui, el seu talent, la persona que m'acompanya,
és que de veritat que és una persona molt talentosa, jo sempre ho dic, perquè a més el paper dels productors crec que s'ha de reivindicar molt, perquè tots els que cantem tenim algú darrere, no és por arte de màgia tot. Sí. I, o sigui que bravo pels productors i per tota la gent que hi ha darrere, mesclant, fent els màsters. Sou uns cracs, gràcies. Exacte, i no només en la música, també hi ha molts aspectes, que hi ha molts productes audiovisuals, sobretot, que no existirien sense una feinada de gent que hi ha... Mira el David, darrere. ara. Mira, el David ara mateix és una persona que s'està sacrificant en pro de la ràdio i d'aquest programa. Primer de tot, està en un divendres a la tarda, que ja és molt amb una taula de so, i gràcies, David, també. Gràcies, David. Vas començar a fer música en anglès, Sí. després vas fer algun tema en castellà, si no m'equivoco, i ara el teu últim tema es diu Bien. Sí. Que de fet ho he vist, que el tens tatuat. Mira, és que m'encanta, Perquè jo, perdona que et digui, la música en anglès, com molt complicat fer-la o què? Perquè, clar, has de saber anglès, entenc. Que clar, Bueno, sí. jo t'he llegit, Va que bé. jo diria que... Va bé saber anglès, però jo què sé, també, en plan, si un sec t'encalles, també pots buscar què rima con no sé què in the door, saps? Pues, Ja. Pues, ho trobes, saps? Però bueno, al final, ara trauré molta més música en castellà, perquè per mi l'anglès estava sent un problema, m'estava amagant moltíssim darrere de l'idioma, i una cançó com Bien, que parla d'abusos sexuals, de tendències, bueno, de seqüeles, de pensar en el suïcidi, que parla de tot això, dic, o sigui, no seria just per mi mateixa que seguís amagant-ho darrere d'una llengua, sobretot quan hi ha tantíssima gent patint i pot arribar molt millor, saps? Sobretot a la gent que tinc al meu voltant, que sé que també necessita estar bien, i això, i així, i a poc a poc. Amb la cançó Bien vols dir que ja estàs bé del tot, sanada del tot, i que pots continuar fent música en castellà o encara no... Sí, traurem més música en castellà. Crec que ningú està realment 100% bé tota l'estona, crec que és molt difícil. Però bueno, tinc moltíssima sort, i això ho dic sempre, de tenir gent al meu voltant que m'estima molt i bueno, que també m'ha ajudat moltíssim a que jo a dia d'avui pugui dir que estic bé, tot i que tingui després coses com tenim tothom, no? Clar, perquè al final no és tant estar bé, sinó també tenir aquesta fortalesa mental i aquesta seguretat de que ho pots afrontar, no? Els moments dolents existeixen i existiran sempre, el tema és, no?, com estàs tu emocionalment per poder-ho gestionar. Pues sí. Jo no sé com estic ara mateix. O sigui... Bueno, tampoc està malament, a vegades també una mica d'introspecció. Sí, crec que fa falta. Sí, fa falta. També de si estàs fent les coses bé, de si una persona... o sigui, si tu estàs fent d'acompanyant d'algú també que saps que està passant per una mala època, també és una part molt difícil, l'acompanyament. També crec que moltes vegades es parla de salut mental, però no es parla de com ajudar la gent que està ajudant, o sigui, perquè al final moltes vegades no saps què dir, no saps com enfrontar les coses, pateixes per l'altra persona també i no sé si t'he respost a el que t'estava dient o no. A mi em serveix, Paula. Paula, hi haurà noves publicacions prèviament no, aviat. Això espero, perquè ara aquest pròxim videoclip que traurem l'hem fet nosaltres, perquè el nostre filmmaker estimat se'n va anar de viatge, molt merescudament també, i vam dir, escolta, doncs ens el fem nosaltres, i clar, com l'edició està en les meves mans, doncs, bueno, tu per exemple, que també sabràs de lo que parlo, doncs la cosa s'està endarrerint, i ara ja d'aquí no res tenim el filmmaker aquí, que és el Sergi Salmi, un mega crack també, i quan arribi ell ja serà un no parar, espero. O sigui, tenim 5 cançons. Perdona, ¿tenemos exclusiva? Bueno, ¿qué tipo d'exclusiva? És que hi ha un temazo que es diu Rolling, que aquella cançó tinc unes ganes de treure-la. Tu ja l'has escuchado. Ostres, aquí hi ha secretismes, això no m'agrada. Tots els que es puguin, també és interessant, una mica de secretisme, si no. Et tatuaràs el títol d'aquesta nova cançó? T'imagines? O sigui, al final no Però abans de cabria. tirar-la ja directament, dius... Bueno, la següent que traiem, o sigui, aquesta no, aquesta següent es diu Confessions, la següent de Confessions es diu Mas, o sigui que potser el Mas bien, saps? Algo així sí que podem fer. Molt bé, Paula, anem a fer un petit joc abans Vinga. de que t'escoltem cantar, perquè Vale. volem escoltar-te cantar, sí o no? Sí o no? Doncs anem a fer un petit joc. Nosaltres et direm diverses situacions, direm una situació cadascun de nosaltres, què us sembla? Bé, vale.
Sí, sí, sí. Sí, sí. I has de posar un estil de música. Per exemple, una nit a discoteca, pues reggaeton. Vale? Ara Vale. jo et dic una vale. situació. Un nen que cau al parc. Caus a terra, molt avall. Hòstia, mira, veus, no l'hagués dit. Sí, no sé, m'imagino algú lofi, molt trist, però com molt... que forma part de la vida també que caigui, no? Una vanera, per exemple. Vinga, ho compro. Una senyora passejant el seu gos. He de dir gènere, no? Sí. Sí. Vale. Algo més popero. Jo quan trec a la gossa me poso molt de pop, molt l'Ariana Grande, moltes coses així. O sigui que... Per caminar ja com amb una mica d'estilo, no? Perquè si no... Vale. Una persona arribant a l'orgasme. R&B, ho tinc molt clar. Anava a dir el meu gènere, però... Jazz també, si li poses una miqueta de jazz. Hosti, ojo, Ojo. perquè ojo. Però si voleu continuem parlant del tema, a mi m'encanta. Una nit en un hotel de luxe. Òpera, algo així, no sé, La dona immòbile o algo així. Una mica cosa superintensa. Sí, de dir, tinc diners, no m'ho puc permetre. Sí, o bon gust, vull dir... Sí, també. Les dues coses, així, estan ben lligades. I per últim, una bronca de la teva mare. Hòstia... Wow. Jo no poso cap música. Evanescence, bueno, no sé, una cosa en plan... Heavy metal a saco. O el silenci, no? O sigui, més goth, en plan, algo més gòtic, més en plan, ja rotllo decepció, tristesa... Sí, no, jo l'enfado el porto regular, o sigui, soc més si em crida a explorar que no tornar-m'hi, però bueno, cuidao, Molt bé, Paula, doncs ara tenim el plaer d'escoltar-te cantar. Què ens cantaràs? A veure, anava a cantar un trosset de Bien. Llavors, bueno, no sé, si us sembla bé, doncs farem Bien. I tant. I si no, doncs Sí, és que no i tant. tinc res més Tampoc preparat. Vale, només un trosset, no sé, empareu o emparo. No ho sé. T'aplaudim molt fort, com rotllo. Vinga, va. Bueno, jo vull arribar a un moment, a veure si me'n recordo d'on està aquest moment, on que puguem cantar tots, vale? Tots i Vinga, totes. Ai, quins nervis. Bueno, som-hi. Me miro al espejo y no sé quién soy, ya no me siento, no me ritmo, pero me pesa todo el cuerpo. Aún noto tus manos, no olvido tu voz. Me quería morir, joder, eso lo sabe Dios. Un día borraré tus huellas. Ya no tienes nada de valor en ellas. Tú conmigo fuiste malo y no lo entiendo, pero conmigo fui peor y eso no lo consiento. Voy a bailar aunque la casa esté en llamas. Voy a bailar aunque ya no quede nada. Voy a bailar. Voy a bailar, por eso di que me despierto ya cansada, que aún no he comido nada, que estar triste no forma parte del ayer. Si te falta la esperanza, llama, que seguro estoy en casa, sé que contigo todo va a estar bien. I aquí m'ajudeu, i diu, todo va a estar bien. Todo va a estar bien, todo va a estar bien, todo va a estar bien, aunque me eche de menos, todo va a estar bien, aunque no me cepille el pelo, Todo va a estar bien. ¡Ole! Oh! ¡Qué guai, que bonic! Moltes gràcies, Paula. Gràcies a vosaltres, a tothom, de veritat, quina No il·lusió. tinc més preguntes per tu, però no te pots marxar d'aquí. Vale. Està prohibit, no pots aixecar-te. O sigui, d'aquí? D'aquí. Sí, sí. Estàs present tot el No et programa. moguis, Ah, vale. no respiris. Aquí, pausada. Per tu no tinc preguntes, però pel Gerard sí. Què ve ara? Ara ve la fantàstica secció de Gerard Ferrer, que es diu Zona Ferrer.
Bueno. Heu vist, estimat públic, estimats oients, heu vist que Tomàs Molina deixa la meteorologia i passa a la política? Oh! Molt bé, i tinc un convidat especial que ve aquí, que es diu Francesc Mauri. Bravo. Bona nit a tothom, què tal? Francesc Mauri aquí. Gràcies per convidar-me en El Dilema. Déu-n'hi-do. Bé, Tomàs Molina passa a la política i bé, em sap un greu que passi a la política. Ell em va dir, escolta'm Francesc, no sé si fer el pas a la política. Jo li vaig dir, per favor, fes el pas, no sigui cas. I bé, he pensat, calla, no siguis tonto, i per què no posar-te tu també en política? Així li faig la competència. Però poder li faig la competència també al Pep Bages. Gràcies per convidar-me en aquesta fantàstica secció. Moltíssimes gràcies. I ara, és que m'agrada perquè la secció del Gerard és un paio que no ens ha dit el que farà. O sigui, Exacte, ell literalment ens ha dit, ja faré alguna cosa. És la seva zona. Sí, és la seva exacte. zona. Què estàs fent, Gerard? És un Què artista. estàs fent? És un artista. Hola, Ara? sí, hola. Clar, i també hem parlat de l'inici de primavera i tot això, però clar, Setmana Santa. Ha sigut Setmana Santa. Sí. Què tal és una Setmana Santa a vosaltres? Molta penitència. Sí, penitència, Una persona penitència. que me l'he pres molt en sèrio. Ma mare el divendres no va cuinar carn. Jo doncs, vaig seguir-ho i molta penitència. Ha sigut uns tota dies... la Setmana Santa descalç i de genolls. No m'he ficat de peu. Molt bé, i arriba el meu moment d'anar al públic de vosaltres i saber una mica més de vosaltres, de Setmana Santa i tot això, no? Per exemple, tu, Cucu. Em dic Malena. Malena, tens una molt bona melena, t'ho han dit. A què et dediques? Què fas? Treballo al turisme de Reus. Molt bé, molt bé. Reusenca, bravo! Aplaudiment. Setmana Santa, com t'ha anat? Molta mona, poca mona, xocolata... Molt de treball i poca mona. Bueno. No li preguntis els horaris, Gerard, perquè... No. Tu com et dius, què tal? Daniela, I què fas? estic estudiant Uau, però Estos dies a trabajas, no? disseny gràfic. Molt bé. I què tal Setmana Santa? Bueno, bé, fent TFG, però TFG. Quan el presentes? 23 de maig. Bueno, ja posarem un Siri perquè vagi bé. Molt bé. Bueno. Què, parelleta? Com us dieu? Joan. Sandra. Sandra, Setmana Santa. Sou padrins? Sí. Jo de dos. De dos. Ostres, Ja, doncs amb la mona són diners, És que, ojo. Bones, Pep. Hola. Com estàs? Molt bé. Setmana Santa com va anar? Moltes professors, que a Reus en diem professors, ja ho saps. I la teva preferida quina és? La del silenci? A mi m'agrada el silenci. A mi totes. Totes tenen la seva gràcia i el seu encant. Clar que sí. Moltíssimes gràcies. Com anem de temps, David? Bé? Jo tinc una pregunta. Sí, digues, per favor. Per la que estava a l'oficina de turisme, és possible? És possible, Sí, no? sí. Si els turistes venien a preguntar sobre la cocafera de xocolata de l'Huguet. No, em sembla que no. No. D'acord. Estava boníssima. Nosaltres Sí. la vam provar, vam tenir l'honor de provar-la dos cops. Sí. Cops. Allò estava espectacular. Però espectacular. Un Hem de dia- fer una sí. cocafera per al dilema. A la Sí. pròxima vegada ho hem de Imagina't. dir. Estaria bé. Però a més també, o sigui, és un problema perquè la cocafera que ja estava a les 10 de la nit quan vam marxar de redacció, vam arribar a les 10 del matí i ja no hi era. Algú va entrar i se la va fer. No, pel dilema, un David Fernández de xocolata. Sí, seria espectacular. Seria espectacular. Sí. I em torneu a convidar, Sí, i tant. Exacte. Seràs tu la padrina del dilema. Jo vull tastar això. I tu, Artur, avui has estat d'excursió, no? Avui he anat d'excursió, sí. Com He anat a Tarragona, al bord de la Marquesa. Ho sento. No. No, Al bord de la Marquesa, a la platja llarga. I caminant, no, allí pels matolls, Tots sabem que Tarragona... hem vist No. un veritable matoll. A la platja
de Yamakiki o no sé com, però hi havia una platja nudista. Dios. I aquí es trobava el veritable matoll. D'una mà. Però has anat a la platja nudista? No, allò des de fora. No t'has aventurat? Saps? Des de fora. Ens han explicat les espècies que s'hi poden trobar, saps? Sí. Jo estudio geografia i tractava una mica d'això a l'excursió, i mira, allí hi havia pardalets i sargantanes. Sí, i més. Aniríeu a una platja nudista? Jo sóc de les que va a la Sabinosa, però no vaig a la part nudista. Sabeu que hi ha dos bandes? Ara, de fet, crec que li han canviat el nom. No és Waikiki o alguna cosa així? No, qui has dit tu? Sí, algú amb Algo així, no? Amb Kiki. No sé com es diu ara la de Tarragona, però era la Sabinosa, Waikiki, veus? Molt bé. I la Waikiki. La Waikiki abans era la Sabinosa, que jo sempre he recordat la Sabinosa com una... No, doncs no, m'estic equivocant. No ho sé, és Tarragona, jo no la m'estic equivocant. Pues era jo mateixa. A mi no em trobaràs. A mi tampoc hi trobareu mai, una platja nudista. No, de Tarragona, jo deia. Ja. Algú de públic... Espera, anem a preguntar. Espera, que s'ha animat, no acabat. Atenció. Sí, home, sí, anem bé. Aleix, on vas tu a la platja? Jo vaig poc a la platja, soc una persona que em fa mandra. I mira, o sigui, em fa mandra, però quan hi estic, dic, jo sempre soc el típic com intel·lectual, que vaig com d'alternatiu i dic, jo no vaig a ballar-me, jo vaig a llegir. I és el pitjor, o sigui, em fa ràbia perquè sóc un pedant de nassos, però jo vaig a la platja a llegir i no és conya, per favor, no m'ho dieu per això. Paula, no sé, t'anava a dir, vas a la platja nudista, tu et veus en una platja nudista? De moment no, però mai diguis mai, trobo. No a mi em faria com cosa, Jo crec que a mi em faria una vergonya i una cosa que dic... Jo crec que és un lloc on de cop t'hi pots aixecar, saps? De sobte t'aixeques un matí a la platja nudista. Però sense pensar-t'ho, no? O sigui, com que... Bueno, si t'aixeques després de dormir, igual... Pere matinera, saps què vull dir? No volem això, tampoc. Bueno, algú... Sí o no? Sí. Sí? Sí. Per què no? M'ha sorprès. Molt bé. No t'esperaves aquesta resposta, Gerard? No, és que és ma setmana i m'ha sobtat. M'ha sobtat un colló. Però, perdó, Francesc Mauri vol interrompir perquè a mi m'encanta anar a la platja nudista... Amb el Molina. Però clar, el meu metge em diu que vagi un cuidado perquè tinc el mal del compàs. Quin és el mal del compàs? Una polla com un braç. Mare meva, és que jo no sé per què li deixem un micro. Sona Ferrer, no? Sona Ferrer. Perdó, si sona molt despectiu. Hòstia, és el pitjor. Jo ho havia de fer, tu, perdó. No, era el Mauri. I un pet a la platja, us heu tirat alguna vegada? A la piscina, també. Sí. No, però a la platja, jo estic especificant, pet a la platja. Però dins l'aigua. Dins de l'aigua. És que de petit em feia gràcia perquè sortien bombolletes, saps? Jo al revés, jo tenia... Encara segueixen sortint, encara sí. Ja, però ara ja pets, bueno... O sí, no ho sé. Dic-lo del pet perquè tenim alguna relacionat amb pets, ara. Sí, Artur... Superben introduït. Brillant. No t'estava captant, però brillant. Sí, si voleu passem a la secció de les històries reusenques. Som-hi, David, ja. Plorant les pedres, ja han marxat els sons, han rumiat les tasses i els cafès que no són bons. Bé, Artur, jo crec que ja hem complert la dosi de parlar de Tarragona. Anem a parlar del que ens interessa, Reus Capital, Tarragona sucursal. Tenim preparades 3 històries, Artur. Sí, 3 històries. Una per la nostra convidada especial i en fem 2 pel públic. Sí, en fem dos pel públic, home. D'acord? Allò aleatori. De què tracta aquesta secció? Vale? Jo llegiré una història interactiva reusenca, d'acord? I vosaltres haureu de triar una de les 3 opcions que us proposo, vale? A la situació que us plantejo, d'acord? Allò, com actuaríeu vosaltres? Què passa? Que aquestes respostes tu pots pensar que és bona, però jo us asseguro que he sigut jo qui he fet les respostes i no sempre és així. O sigui que aneu en compte a l'hora d'escollir les respostes. O sigui que, sisplau, Artur Bages, arranca amb la primera història. Em fico en mode lector. Bueno. Avui les historietes de l'Aleix Pérez tindran un caràcter gàstric. Ho puc confirmar jo, que les he fet jo. Vale. És un diumenge qualsevol de març, un març de primavera. Bueno, més abril ja. Sí. I amb els companys dieu d'anar a dinar. Tu estàs afamat i no t'estaràs de res. Per dinar et demanes, de primer, cigrons amb xoricet i de segon, uns fesols casolans. Dieta mediterrània. Quedeu allò empatxadots i amb tota la calor de les 4 de la tarda decidiu buscar refugi i decidiu anar al ple que s'està celebrant, vale? Ja que a l'Ajuntament hi ha aire condicionat. Ja se sap que l'Ajuntament hi ha aire condicionat, sí.
El cas és que a ple se t'escapa un petarret o un pet, saps? Què Paula, faries? atenta, Atenta, Paula. Què faries? No, clar, aquest marrón va per tu, o sigui, tu fes això, va per tu, marrón. Marxar al mateix moment, ja que diuen que després dels trons ve la tormenta, tot i que llavors es sabria que has sigut tu, inculpar l'alcaldessa / membre de la sala, o t'esculpes dient que ho has fet amb la boca com a forma de protesta per una de les qüestions tractades. Hòstia, és que culpar l'alcaldessa... Sí, en plan, però és super temptador, en plan, vull dir, no sé si tindria coratge, però crec que la segona. Creus que escolliries la segona? Doncs bé... Per el macarrismo. Sí. El problema és que, clar, després del pet sonor i fètid, clar, no et dona temps a alçar els ulls, clar, l'alcaldessa està a l'altra punta de la sala i desesperadament et gires amb l'esperança de que s'incrimini la persona que tens al costat. Però el problema és que a la teva esquerra tenies una adorable iaia que havia decidit anar a veure el ple mentre es prenia un caramel de cafè i vainilla i feia uns mitjonets de ganxet. Ja sense cap de marge de maniobra veus com 2 armaris empotrats de 2 metres entren a la sala i se l'emporten agafant-la dels braços, fent inútils tots els seus crits i deixant un regarai de plors enrere. Per un pet? Però què passa a l'Ajuntament? Per un pet. Van interpretar que era com a forma de protesta. Efectivament. Llavors... Vamos, i al carrer. Clar, efectivament. Gerard o Francesc Mauri. Pots agafar el micro i... I escolleix tu a qui creguis que, creguis que vols deixar un marrón, ¿vale? Aquella persona que escollim primer la persona i després fem la pregunta. Sí. Ara és aquell moment on la gent es queda com amb cara així una mica de dir que no m'escolleixin a mi, perquè m'agrada perquè estem utilitzant la paraula marrón, crec que el tema és bastant acertat. Gerard, escolleix a qui sigui i llavors hi ha aquella persona que vagi predisposada a preparar-se per la resposta. Jo li llegiré el text i ja decidirà. Vale. Sí, ens agrada. Decideixo persona i d'altres... Sí. Endavant. A veure... Al fons. Allà al fons. Amagueu-vos. Senyor de primera fila, sisplau. Mentre el Gerard està fent una tasca gairebé d'espeleologia, aquí van a les catacumbes de l'absis, està baixant a les catacumbes de l'absis i arribo. Atenció, el nom, almenys. Podem saber el nom de la persona. Com et dius? Martina. La Martina, crec que tinc mala sort, la Martina. Has pillat, Martina. Hola, Martina. Benvinguda a l'Absis. Gràcies per escoltar-nos. Et procedeixo a llegir la situació, vale? Després de l'episodi vergonyós, tu no et trobes bé. Els cigrons amb xoricet no baixen. Decideixes anar a la farmàcia i comprar Fortasec. Són les 8 de la tarda i amb els companys decidiu anar a les piscines municipals per combatre la calor. Us fiqueu a l'aigua, tu amb un banyador slip, que està donat, i l'efecte del Fortasec s'accelera i et defeques a la piscina. Tu què faries? Començar a bussejar i marxar de l'escena del crim? Fer veure que t'ofegues per desviar l'atenció del tronquet flotador? Passar-ho bé i proposar jugar al Marco Polo amb els amics fins que qui la pari tingui contacte amb el trosset de massapà marró. Martina. Tenim, recordem, bussejar i marxar, fer veure que t'ofegues com un condenat o jugar al Marco Polo, que... Exacte. Passar-ho bé. Jugar a Marco Polo. Jugar al Marco Polo. Molt bé, ja que estàs, no, doncs almenys tu passes bé, perquè no hi ha millor manera de passar una calorosa tarda que amb jocs aquàtics. El que no comptaves, però, és que d'aquest joc i de l'adrenalina que es genera hi ha unes lones radioactives que muten l'excrement fins convertir-lo en un dolent digne dels anuncis d'Actimel. La partida de Marco Polo ha avançat ràpidament i escala un fit i amagar gegant on a totes les piscines municipals el més pur estil alien. Superats davant d'aquesta amenaça gàstrica, recorreu al mètode més efectiu per vèncer el monstre, i és que li poseu en bucle els millors èxits de l'Ariel Santa Maria. Davant aquest fet, el mutant només pot amagar-se i a les clavegueres amb delit de tornar a atacar de nou. I aquesta és la segona història. Exacte. Anem a la tercera, companys? I tant. Això, una molt bé. Más al fondo? Sí, home, sí, baixa encara, pot ser un parell de pisos. Sí. I tant. Hi ha un noi allí amb ulleres. A ver, Eric Rosique, por favor. El d'ulleres. Bueno. Allí, no t'amaguis. Atenció, sí, tenim el tercer. Atent. Apropa't. Com estàs? Hola, unes paraules? Doncs molt bé, estic molt bé. I escolta, doncs que visqui la ràdio jove. Ara ho has dit, fora aplaudiment per la ràdio jove. Visca. Doncs se'ns ha quedat petit l'absis, al final. Vale, dispareu, tios. Això? Vale. El dia ja s'acaba.
Només vols anar a casa, però et passarà alguna cosa més. Ja estàs enfilant carrer Llobera amunt, de camí a casa, i de sobte, per art de màgia, se t'apareix el teu ídol o celebrity preferit de tota la vida. Tu te l'imagines, vale? Vaja, una persona a qui no li diries mai que no, i aquest et proposa que l'endemà et convida a dinar a casa la seva àvia, que fa uns cigrons amb xuricet i per segon uns fesols casolans per llapar-se els dits. Tu què faries tenint en compte el dia tan llarg que has tingut? Anar igualment, al final sempre pots estar confinat al lavabo. Dir-li que no podràs, que et sap molt de greu, però que ets regidor i hauràs d'anar a un ple l'endemà. O dir-li la veritat, sincerar-te i que sàpiga que el seu o la seva fan número 1 té una debilitat pels fesols i els cigrons amb xuricet. S'ha de justificar la resposta? Sí. Ara sí, no perquè has preguntat, doncs ara sí. Clar, però aquesta és extra, o sigui... Sí. Tic-tac. Tic-tac. Doncs... Jo sempre anava aleatòriament, així que diré la C i l'última. L'última, doncs, dius la veritat, sincerar-te i que sàpiga que és el fan número 1 i que tens aquesta debilitat amb els fesols i els xuricet. Què passa? Recordeu l'àvia de la primera història? Doncs bé, efectivament era l'àvia d'aquesta persona famosa, però tot i així, clar, tu estàs atrapat de mans lliures perquè clar, aquella persona que et mires t'ha convidat a casa de la seva àvia, tu no pots caure, o sigui, tu no pots que caigui la teva careta davant del teu ídol, així que te'n vas a dinar a casa seva, amb el problema doncs, que òbviament aquesta persona, a part de posar-te els xuricets i els fesols, coneixent que ha sigut tu qui t'has tirat aquell patet, doncs et posa això i a més hi posa laxant. Efectivament, no pots més, és un desastre, decideixes anar al lavabo i doncs fas unes necessitats tan grans que t'acabes carregant al lavabo i qui apareix? Efectivament, el monstre que havia anat a les catacombes, que busca reclamar venjança i fins aquí la història d'avui. Moltíssimes gràcies als 3 per participar. Gent de punt, moltes gràcies per participar. Passem ara a un espai que farem en col·laboració amb el col·lectiu LGTBI H2O, d'aquí, bueno, d'esto. Quilòmetre zero. De quilòmetre zero, exacte. I amb la seva presidenta, la Berta Mascaró, on el que es tracta és de respondre 3 preguntes que ens heu deixat a través d'Instagram, a través del nostre compte, el dilema.podcast. Deixo aquí, si ens voleu seguir, gràcies. Sí, a Instagram, a Spotify, a TikTok, seguiu-nos. Més pel carrer, per on vulguin. Respondrem preguntes relacionades amb el tema dels gemecs perquè aquest programa, bueno, aquesta secció m'estic liant molt. A veure, el programa té una secció i aquesta secció és de... gemecs, vale. Però aquest programa, el programa següent no serà dels gemecs, serà no, clar, canviarà. Amb això em referia, ¿vale? No todos gemidos, mi amor. No te preocupes. A banda d'això, també anirem pel públic. Un altre cop el Gerard s'ha tornat a aixecar, no para, cul inquiet. Li agrada. I farem preguntes, doncs, d'això, no? Un aplaudiment per la Berta. I tant. Et cedeixo el lloc. Hola, Berta. Dos dones. Estàs... I a més, a mi el que més m'agrada és com hem batejat aquesta secció, perquè li hem dit... Secció. És increïble. Obra de l'Aleix Pérez. No, meva no és, que aquí va ser de l'Artur, No, és del Gerard. És de Mauri. No. Doncs bé, no sé. Tenim les preguntes d'Instagram. Tenim, espera, que les tinc al cul. Bueno, jo venia a parlar una mica dels gemecs, perquè avui, com que és el programa de la primavera, i heu preguntat de què anava, no? Què us generava la primavera, doncs jo hem pensat en gemecs, no? Perquè és aquest moment en el que comencem a obrir les finestres i jo vaja, qui no s'ha trobat els gemecs del vecino follador? Sí o no? Sí? Ens l'hem trobat. Ens hem trobat aquests gemecs. I a més aquests gemecs... o sigui, poden anar de diverses maneres, no? Si no els sents és aquest sexe en silencio, que si no és perquè estem a casa dels pares, pues és regulero. Si no, ens trobem 2 tipus de gemecs, no? En plan sí, en plan porno, sí? O el no? Este así como de tortuga, sí? Com un peix mort, no? Sí o no? O sigui, són com 2 molt marcats, no? I aquí me pongo feminazi perquè també és com...
quin gemec determina el què, no? O sigui, a les senyores se'ns ha obligat a gemegar com unes, no?, empotradores, com unes empotrades, bàsicament, i als homes se'ls ha vetat aquesta història de gemegar. Ojo, cuidado, porque rompe dientes, porque gemir, si tu t'aguantes, genera bruxisme i trenques dents. Vull dir, ojo, és important gemegar. O sigui, no cal ser les senyores del porno en plan que flueixi, gemegueu, però vull dir que no cal alterar-se. Vull dir, això és molt important perquè la gent no sap gemegar. Jo ahí lo dejo. Luego seré... No, gemega. Com gemegas? Jo gemego ja en una cançó que podeu escoltar tot arreu. Pues luego me la ponéis así como en un corte, eh? Vinga, va. Això, llavors, la idea que venia aquí a parlar és que, sisplau, gemegueu com vulgueu, que no passa res, que sí que és veritat que al final gemegar doncs, és una cosa molt personal i molt pròpia, que és important que la feu, ¿vale? Com salga, jo què sé, com salga, però feu-ho sense condicionar-vos, ¿vale? Llavors, a todo esto he portat unes preguntes que, com ha dit la meva companya, ens han respost per internet. Que si algú de vosaltres s'atreveix a formular alguna pregunta, no pues bienvenida sea. Que no cal que estigui relacionat amb els gemecs. Hi ha càmeres, hi ha... Sí, claro. Bueno, jo què sé, Sí. saps? Vull dir, per què no? Fem-ho. O sigui, heu parlat de sinodistes, no? I sorpresa, saps? Llavors, ens ha fet la primera pregunta és: com puc fer si em fa vergonya gemegar? Important, Perquè això sí, el porno ens ha fet com estrelles, no? Del gemido i a vegades ens pot fer vergonya. Els tios també, no? Perquè és això de com gemegar. Ojo, cuidao, sabíeu que les tortugues que fan el gemeguen els tios? O sigui, Divino tesoro, per cert. Bueno, doncs, la idea és, jo crec que primer que tot és gemega amb tu mateix, perquè crec que ens han condicionat molt a fer aquesta performance, que el sexe és performance i ja està bé, però crec que també ens hem oblidat de gemegar amb nosaltres mateixes, no? En plan, pues jo què sé, toca't, gaudeix-te, a poc, com tu vulguis, i gemega, deixa't anar, no? Que surti el que hagi de sortir, si és que ha de sortir. Luego, si nos queremos poner un poco pornostar, doncs jo sempre dic que lo millor és ficar-se al vidre un dia que tu te sientas con el empoderamiento a full, ¿no? Y te pones ahí y pues practicas un poco, també. Però jo sempre recomano masturbació, que ve la primavera, i allà practiquem. Sí? Entrenar, ¿no? El campo de entrenamiento. Pues... Claro, sí. Vull dir, mira, aquí hi ha un mirall, potser la següent podem fer com un mini cursillo de gemegar. Ahí lo dejo. Vale, fem la següent, a veure, espera, perquè la contrasenya mia... Vale. Diu, el meu novi no gemega, potser és que no li agrada el que li faig? Vale, això és una mica en funció del que parlàvem abans, no? Que s'ha condicionat molt en que la sexualitat, els tios, no? En el sexe els tios no poden gemegar, no? Perquè si gemeguen, doncs és com menys masculí jo crec que al final no té res a veure, vull dir, hi havia un estudi d'una universitat que m'inventaré perquè ara em creureu totes, de Michigan. Crec que era l'IT, que deia que quasi totes les dones en relacions heterosexuals d'alguna manera fingeixen l'orgasme per d'una manera controlar el coit en aquell moment. Llavors és com, deixem de fer-ho. Si no en surt, no en surt, i si en surt, en surt. Gemec no vol dir orgasme, i no gemec no vol dir ausència de plaer, per tant, no et ratllis si el teu nòvio no gemega, però parla-ho, perquè crec que és molt important com deixar una banda aquestes masculinitats hegemòniques i parlem de follar. És que estem tot el dia pajuela, però quan vol, o sigui, parlem de follar, però parlem bé, ens aixequem i diem i què, ara un poco de polvo matutino, no? Jo què sé, parlem-ne, és que no en parlem. Exacte. Vale? I pregunta-li, vull dir, perquè igual al teu nòvio no li agrada el que fas perquè li han ensenyat que li ha d'agradar una cosa i igual no li agrada, i podeu experimentar altres coses més divertides i coses que realment li causin plaer i acabi gemint, gemegant. Exacte, sí. És que no es parla en el sexe. És com, ens han ensenyat que ho hem de saber tot, no? I que llavors parlar-ho, pues, que no cal. Jo crec que hem de deixar com lloc a parlar. Que pot ser sexy, en plan sexting, no? El parlar pel mòbil i poner-te cachondillo, una fotillo tonta, no? Doncs jo crec que al final aquell moment és el moment idoni per preguntar coses, no? I t'agrada com t'ho faig o com t'agradaria que ho fes, no? A vegades no cal portar una llibreta i dir, tu, què t'agrada? Com folles? Com vols que et folli? No cal, no? O sigui, com que ho podem fer molt més cookie, no? Sexo coquet, sí? És que com vull de rosa, oi? Vale. Després, quina és la pitjor situació per gemegar? Home, hem dit que gemegar està bé,
Pero claro, hay momentos y momentos, ¿no? Con joves, tot i que yo soy la menos joven, pero bueno, me pongo cremis. Clar, a casa els pares, què? Wow, Llamagar regulero, no? Bueno, si no hi són, rai, Bueno, però... si no hi són. Sí, no, a veure, si no hi són... Clar, jo què sé, potser no veurà la sèrie Física o Química, però en plans segur que sortirà alguna semblant, no? Com aquell moment de follant, no sé, l'oficina de la ràdio, de plans que no se sentin, no? El meu contracte no em permet dir res al respecte. Es folla la ràdio, David? No. Pues ahí regular, ¿no? Regular. Jo què sé, els lavabos de l'absis, bueno, si hablaran, no? Però hi ha moments que millor, doncs, no. Però jo què sé, por respeto al resto. Però ja està, després llamagueu quan vulgueu. Llamagueu a Tarragona, desperteu a tots els tarragonins. A Tarragona sí, no? A Tarragona sempre, sí. I jo he de dir que sóc de platja nudista, ho he de dir, que no ho he pogut dir abans, digo, pues lo digo. No hi ha res més revolucionari que ensenyar un cony de Reus a Tarragona. Ole! Ole! Oh. Hi ha tarragonins aquí, M'heu vist el cony, doncs? Bé, doncs, aquestes han sigut les 3 preguntes que jo crec que perquè comenceu a conèixer crec que estan molt bé. Al final la idea és fer un espai on puguem parlar de temes de sexualitat perquè no tenim espais. Jo sempre defineixo que la meva secció pot ser com... recordeu quan teníeu preguntes sobre sexe o quan encara les teniu? És aquella pregunta que fot pal dir-li a un mestre, que fot pal dir-li als pares, mares, familiars, i que li dius al teu col·lega i li generes més dubtes dels que teníeu abans. No? Doncs, jo soc aquella pregunta incòmoda, llavors m'agradaria que aprofitéssiu aquest espai per fer una mica mamarratxo, però també doncs, per contestar cosetes, així que estic al vostre servei, merci per convidar-me. Gràcies, Berta. I per tornar a la ràdio, que jo sempre estimo molt la nova ràdio, així que no sé, si hi ha alguna pregunteta desvergonyida, a mi em faria molta il·lusió que preguntéssiu. Una pregunta en directo, para que se vea que no está preparado. Ja, tens alguna pregunta? Ha fet moltes vegades que sí. Sí. Espera. No, espera. Ja, espera. Esperi. Sóc un dels encàrrecs, espera. El Gerard, pobre, ara literalment és... Hola, com es diu? Jo, Maria Teresa. A la nostra edat estàvem molt reprimides. Però fem el que podíem, no us creieu que no... Home! Però l'únic consell que es don és que aprofiteu tot el que pugueu ara de jovens, que encara ja no és el mateix, Ojo, que el sexe al carrer és multa, vale? No us vingueu amunt, Però sí... Clar, o sigui, aquí persones presents, us han dit gemegar els vostres veïns? Hi ha algú que no hagi sentit gemegar els seus veïns? Hi ha algú que jo no? no he escoltat els meus veïns, Pues la folladora eres tu. No, perquè no dona casa per casa, és el seu jardí. Pues folladora o xalet. Sí. Que no, casa, no xalet. Sí. Bueno, al final és el que parlaves, no? Que la sexualitat ha estat molt reprimida, però que malauradament continua molt reprimida, no? I cada vegada crec que tenim moltes preguntes que ens contesten molt poc i que jo soc pro porno si es veu com amb consciència i sabent què mires, perquè al final la gent acaba responent les preguntes allà i ho estem fent malament. Llavors crec que com a podcast de joves està molt guai integrar tot això, pues perquè ens estimeu, ens seguiu al podcast, seguiu H2O també, que aunque seamos LGTB, el polvo de maricón me lo he dejado y hoy soy hetero para todas vosotras. Molt bé, gràcies Berta per aquest moment. Passem ara a la última secció, però no la menys important, perquè és un espai on no us imagineu, la veritat, no? No, gens ni mica. No. Ara, com us quedeu si us dic que això és un concurs de talents? Va, aquí és el Risto. Sí. Home, tu no? Una imitació, vull dir, a veure. Sí. Us volem donar aquest espai a tots i a totes per venir aquí i dir el vostre talent o la vostra habilitat, que això també és important. Per aquí tinc algú que sap moure les orelles, però encara no fem spoiler. La Paula Fitz tenim aquí a la nostra convidada d'avui, que sabem que cantes, però no volem que cantis. De fet, volem que facis una altra cosa diferent. Okay. A veure si tens alguna habilitat. Per exemple, jo tinc aquesta.
bravo, És increïble. l'únic que sé fer. Ens hauràs de pobres, Ma cosina, l'Eva, que des d'aquí li envia una forta abraçada, ho fa, però el triple. Que Com el triple? Que sí, que ho fa com... No sé què fa, però sí, sí. Ho volem veure, això. Eva, Sí. vine aquí al dilema.podcast. Per aquí hi ha, com he dit, una persona que sap moure les orelles. No miro ningú. Artur? Però ha fet el seu talent o no? No, però hem de fer el nostre talent primer. Quin és el teu talent? D'acord, moure les orelles. Ho he de fer? Ho has de fer. Ho has de fer. No sé si es veurà massa. Per favor, Artur, per favor. A veure, és que això sembla... No sé què sembla aquí. A veure, mirant cap a baix, Però, Jo flipo, això no ho he entès mai, com ho feu. però en què penses? En què penses com fas això? En el Dumbo, en un elefant volador. Ho podem provar un moment tots, a veure què passa? Jo m'he de concentrar molt, Però ho Va, pots atenció, fer? No, que va. A veure, Com ho fas, però? Mous la mandíbula o alguna cosa? però tots vosaltres No. també, Sí. No. No puc. Però només et concentres... Però com ho fas? Aleix, Tu només penses. Aleix, has de fer més força amb la cara. Més força amb la cara, Sí. com de més enfadat, Sí, no? sí. Igual el caga de sobre, Aleix? Més, Aleix. Més. A mi no se'm mou res. No, No. O sigui, no sento que la força flueixi per dins meu, la veritat. Gerard, tu tens un talent Home. que ja ho has demostrat. El Gerard sap imitar a tothom. Sí, però per fer alguna cosa diferent no tinc cap més talent. Segur. Bueno, Sí, però, pots entens? imitar el Messi, saps imitar-lo? Hola, bueno, la verdad que nada, que como dije recién, nada, que la verdad que muy contento de estar acá en el dilema, ¿viste? La verdad que estamos acá con Antonella, que está acá al fondo, la verdad que nada, que espectacular. És que a més, es posen el personatge i tot, O sigui, és com que deixa la ment en blanc, deixa que, com el cap només amb un mono picant així amb els pandaders i És una mica flueix, empanat només el hi Messi. flueix. És una mica empanat, el tio es queda així. Nada, ¿viste? És un empanat. Després també va la Pedrerol, però ja no sé si l'han vist, el Pedrerol. No, em sembla que no. Muy buenas, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Aquí estamos. En el dilema, vale. Tenemos exclusiva. Tic-tac, vale. Tic-tac. Lo tenemos. Directo, vale. Vamos. Exclusiva. Hoy, en el dilema. Basta, vale. Becarios. Basta, diu, prou, ja. Becarios. I tu, Laura? Jo, el dels braços. Ai, i Això. avui li he dit al David, sé girar la llengua al revés. En sèrio? Oh. Ja està. És l'únic que sé fer. No sé Home, fer res està més. molt bé, està molt bé, com a tècnica està molt bé. Jo Abans he trobo. cantat, però el David m'ha dit no has nascut per cantar. Amb això m'ha quedat tot molt clar. I pregunta, David Fernández, algun talent ocult? Mou botons i ja està. Aleix, i tu? Jo no en tinc, jo el que tinc esperances de que em solucioni la vida és ma germana, que sap parlar amb la boca tancada. És veritat. Vam veure un petit fragment a l'Instagram del Dilema, recupereu-lo, perquè literalment parla amb la boca tancada, és increïble. O sigui, jo vull pensar que hi ha algun programa d'aquests i ens haurà de pobres. Ho podreu veure si ens seguiu a Instagram al dilema.cat. Però fa alguna cosa Que així, dilema.cat. és com molt ridícul intentar-ho, o sigui, si et surt és espectacular, però si ho intentes quedes en el ridícul Crec més que a absolut. cap de nosaltres ens va sortir, no? El què? El de parlar amb la boca tancada. A ningú li va sortir. Efectivament. No. Però sí que tenim un talent aquí. Sí. I ha vingut expressament al dilema. No Per sé, mostrar-lo. Aleix, tu mateix. Doncs tenim amb nosaltres allà a la Marina, ella és una gran cantant i la tenim aquí amb nosaltres i ens ensenyarà una mica doncs, el que és a fer un aplaudiment molt fort, si us plau. Hola Marina, què tal? Com estàs? L'he pagat. És que l'ha pagat. És la màgia de la ràdio. Com estàs? Hola, molt bé. Molt agraïda d'estar aquí, molt contenta. Jo també estic molt content perquè, ostres, a vegades he anat escoltant cançons que has anat cantant i això i dic, Déu-n'hi-do, jo he fet molts anys de música i no. Deixem-ho a la Marina. Quan vas començar a cantar? Fa molt que entenc que des de petita és una cosa que et surt de natural. Sí, realment és una pregunta que em fan sempre que realment no sé mai respondre perquè és com
Com vas començar a cantar? És com una cosa que sempre ha estat amb mi. De fet, la meva família ja cantava amb un color rociero i vaig començar allà a dar-lo todo. I després jo ja vaig anar cap a la meva essència. I jo no soc cantautora, a diferència de la Paula. Realment jo em defineixo com a cantant, perquè actualment soc cantant d'orquestra. I doncs vaig cantant i fent els meus bolos por ahí. I el que més m'agrada de la música és transmetre amb el que canto. I si haguessis de definir en una cançó que diguis, ostres, aquesta és... Si t'haguessis de jugar la vida en una cançó, quina seria? És que és molt complicat. És molt complicada, que sí? Aquesta pregunta és com la de quin és el teu artista preferit. Per mi és molt complicada. O quina és la teva cançó preferida. Perquè hi ha molts artistes o molta gent que realment ha posat molta pell amb aquelles cançons, llavors quan tu les interpretes és com molt de respecte. Jo tinc molt de respecte amb aquestes cançons, que això és un temazo, vale? És un temazo, doncs cuidado quan ho cantes o com ho cantes, perquè és molt important com es fa. Llavors no sé mai dir no tinc una resposta clara perquè és bastant complicat. A mi em passa quan canto Corazón Latino de festa. Sí, cantes molt bé, Aleix. Temazo infravaloradíssim. Doncs bé, no sé si voleu afegir res més, doncs endavant. Què ens interpretaràs? Sí, doncs cantaré una cançó en català, que suposo que tots coneixeu, que es diu Que tinguem sort, de Lluís Llach, que és una versió més curteta i res, que espero que us agradi molt. Doncs som-hi. Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguis sort i que trobis el que t'ha mancat en mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg i així robar temps al temps un rellotge aturat, que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així pren tot el fruit que et pugui donar, el camí que a poc escrius per demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Moltes gràcies. Molt bé, molt bé. Joli, Gràcies. que guai, jo no canto així ni de conya. Això és un veritable talent. Sí, efectivament. I no veure les orelles. No com lo de les mans i lo de la llengua. La llengua està bé, la llengua està bé. Doncs moltes gràcies, Marina. A vosaltres per convidar-me, merci. Un aplaudiment un altre cop. Doncs per acabar ja aquest programa, dir-vos per últim les activitats que fan al Casal de Joves de la Palma, perquè sempre, a mi em passa, no sé si us passa, diem, Sí, sí. què fem? A mi em passa cada dia. Dic, hòstia, no sé què fer. No sé què fem. Jo quan no estic treballant també. O sigui, mai. Doncs sí, diem moltes vegades, què podem fer? Doncs al Casal de Joves de la Palma ens ofereix un munt de coses. Per exemple, el 10 d'abril hi ha activitat de productes menstruals, una activitat que parla sobre els productes menstruals i quin s'adequa més al cos de cadascuna de les dones. Això li podem preguntar també a la nostra companya, la Berta, que ja segur que ho sap superbé. El 15 d'abril fan 2 activitats, una activitat que consisteix en un procés de presa de decisions, que no sé valtros, però jo sempre estic super indecís amb tot.
No sé què fer amb la meva vida. I, per altra banda, un programa de mobilitat internacional per persones joves, per persones que vulguin marxar a un altre país a estudiar. Pues aquí venen persones que ho hagin viscut de primera mà, que els expliquin la seva experiència. El 17 d'abril, segona sessió de I Feel Good. I Feel Good és una sessió que ja es va fer prèviament al febrer, on s'explicarà què podem fer per sentir-nos millor. Això va relacionat amb les teves lletres, Paula, què et sembla? Sí, no, la veritat és que igual m'apunto, Ens hauríem d'apuntar tots, també. Pues sí, pues mira, anem tots Sí, plegats. anem justets tots, Sí. no ens anirem malament. I el 18 d'abril, taller de relaxació i mindfulness, perquè això ens aniria de puta mare a tots. Pues, I el més important apunta'm de els tot, dos. el dia 20 d'abril, nou bolo de El Dilema a la Palma amb la Crispeta. Esperem veure-us a tothom allí, al nostre bolo, al nostre segon bolo, A tres amb un quarts de cinc. convidat Convidat especial, que a mi fa... Com tots. a les 4:45. Esperem veure-us a tothom allí. Res més a afegir per la meva part. No, un fort aplaudiment. Jo molt content d'aquest primer capítol. Gràcies a la confiança de l'Absis per deixar-nos l'establiment. I bé, També, òbviament, a la Paula Fitch per la Evidentment, seva evidentment. presència, a tota la gent que ha format part, A la a la Marina, Berta, a a la tots vosaltres, Marina, gràcies per tota la venir. gent que Per dona mà, apoyar. un aplaudiment molt fort. I òbviament també al Víctor, al David, al Pau, a tota aquesta gent que ens està fent sortir molt més guapos del que realment som, Artur. Exacte. Bueno, jo ja no puc agrair a ningú més. Pues agraïsem a mi? Això, gràcies, Aleix. Gràcies, Artur. Per voler seure't al meu costat. Jo, si em deixeu afegir, Sí, tant. us diria, com molt bé ha dit la Marina, us diria que tingueu sort, però crec que no us fa ninguna falta, de veritat. He gaudit molt, crec que tothom aquí ha gaudit molt, i no necessiteu cap sort, perquè amb la fanyada que us esteu pagant, tot l'equip ho fareu genial i brillareu tot el camí que tingueu per endavant. O sigui, moltes gràcies per comptar amb mi amb el vostre primer programa. Gràcies, Paula. Gràcies.